ASMR. Avui us porto un vídeo molt especial, molt especial. I és que us vinc a ensenyar una petita part de la meva ciutat amb el protagonista, que és aquest micròfon, que em feia moltíssima il·lusió comprar i portar-lo al canal. Espero que us relaxeu moltíssim i que gaudiu, igual que jo, de l'experiència del parc que us ensenyaré